recordar aquestes tres R's. Gràcies, Antònia, gràcies, Lluís. Mirau, a Terra de Mallorca, un gran espectacle musical dirigit pels grans Àngel Llàcer i Manu Guix. La jaula de les loques que ha revolucionat el món de l'escena amb infinitat de canvis de vestuari i coreografies espectaculars que no vos podeu perdre. De fet, el nostre company Toni Miralles ha tingut l'oportunitat que en Àngel Llàcer li mostri part d'Esquemarino, mirau. El gran espectacle La Jaula de les Loques arriba per acabar la seva gira després de 5 anys aquí a Palma. Àngel Llàcer... Bueno, escolta, bueno, 5 anys a Palma no. 5 anys i ara acabem robant a Palma. Robant una micona. Imagina que haguem estat 5 anys a Palma. Imagina't, bueno, estaria bé també, sí, no? Ja teniu molt de públic aquí a les Balears, Sí, sí, sí. Que t'estimen moltíssim, eh? Sí. Hombre... Ah. Sí, bueno, sí. I quan hagin vist l'obra encara més, eh? Hombre, sí, és que imagina't. Aquesta obra realment és poderosa. O sigui, és com una màquina d'amor. És una màquina de felicitat. O sigui, comença l'obra... Mira, que de fet la començo aquí. És que veig unes plomes per aquí. Bueno, veig molt també com a molt de color. Home, clar. Mare meva, mare meva. Això és un moment que jo em canvio a l'escenari, llavors, clar, surto d'una manera, llavors això, que bueno, jo no ho porto, ho fan així, llavors jo estic així, llavors em canvio darrere, llavors fan així, pum, llavors ja estic tota canviada, ja amb un vestit, que sembla un Ferrero Rocher, que ja ho dic. I aleshores, aquí, bueno, això és una altra cosa, llavors jo, la meva entrada, la faig aquí estirat, o sigui, aguanta això, cuidado que no t'ho carreguis. Vinga. Llavors, jo estic aquí, així. T'he d'aventar una mica, però... No! Llavors, jo començo així, vale? Llavors, m'entren cap a dins, llavors, ja que ho faig, i faig... Oh! I apareixo així, llavors, és la meva aparició, que és la pitjor aparició del teatre de la història del teatre. I aleshores, això ho deixo aquí, i aleshores, mira, que t'ensenyo coses, va. Vinga. Això, mira, això és un bingo que juguem. Un bingo. Aquí a Mallorca mos agrada molt jugar al bingo. Sí? Sí, moltíssim. Perquè hi ha una escena que, estem en una cafeteria i juguem al bingo. I això és la línia. Val. La línia és això, i després n'hi ha una altra, que és molt més gros, que és el bingo. Que val. No sé on és. Que això encara em diràs, però això què té a veure? Pues tot té a veure. Tot té a veure, llavors, no? Llavors, ah, mira, t'ensenyaré una cosa, que és la decoració de casa nostra. Bueno, veus? Hi ha un bon membre aquí. Exacte, aleshores, això, això és la decoració de casa nostra, que és una escultura molt moderna. Sí. I aleshores, clar, què passa? Que hi ha un moment que el nostre fill, que som nosaltres molt modernes, s'enamora de la filla d'un ultraconservador. I clar, nosaltres tenim això a casa i ho hem de tapar. I l'ultraconservador vol quedar... No, perquè no ho veu, perquè ho tapem. Val. Ho tapem, que ara no ho tinc. Però bueno, posem una verge. Val. Llavors tapem una cosa i li posem una corona. Llavors és com una verge. Pau, destapau. No, ell no ho veu mai. Ell no ho veu mai? No, perquè deu, que llavors jo, que sóc Alvin, que sóc així com molt així... Mira, veniu amb mi, vine, que anem cap allà, vine. Jo em vesteixo de senyor, clar, jo vaig vestit doncs, sempre com molt extremada. Mira, això és un vestit que trec jo, mira. Clar, jo vaig així perquè... on ets? Ai, sí, vine, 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 Coli. Veus? Això és un... Això, aquest vestit me'l plomes. Poso en 15 segons, a més. Perquè és al mig d'una cançó, és a La Jaula de les Loques, la Cage Folle, estic cantant, surto de l'escenari un moment, mentre que ells que fan un coro, em canvio el vestit sencer i em poso això en 10 segons. Fas molt de canvis de vestuari. Bueno, molts. N'hi ha com 100 i pico, però jo en faig 14. Bueno. O sigui, em canvio 14 vegades, eh? I això, va, en canviar-te en 15 segons, ho hauràs de practicar moltíssim. Bueno, és com boxes, de, saps? O sigui, és com... Sí. Tu estàs allà, fas així, xuc, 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 llavors venen... Xuc, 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 pum, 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 et canvien la perruca, et canvien les sabates, xuc, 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 pum, pum, i surts, com un cotxe de Fórmula 1. Pues igual. Pim pam pum. Pim pam pum. Això són les marinerites. Bueno, és que aquí, clar, és que ho heu de veure. És que clar, jo tot això per mi significa tant, i clar, vosaltres ho veieu i no significa res per vosaltres. No, clar que significa per la moda de Déu. Bueno, no, encara no, perquè no saps què és cada cosa. Però clar, tu penses que hi ha gent que ha vist aquesta obra moltes vegades, repeteixen l'èxit d'aquesta obra després de 5 anys, és que la gent ha repetit. Repeteixen, perquè s'ho passen... O sigui, realment és una cosa de... Ja veuràs, quan vinguin els teus pares, després ja t'ho diran, ja veuràs, t'ho diran i et diran, vés a veure-ho, i tu hauràs de venir a veure-ho. Clar que sí. Perquè és que l'èxit és que la gent ho vol compartir, ho vol... vol... Bueno, ara que us estic explicant. Has brillat per allà on heu anat, Àngel. Sí. T'ho esperaves? Com va començar tot el musical, que arribéssiu a tenir tant d'èxit? No, la veritat és que no. O sigui, la veritat és que, clar, vam començar i jo vaig... Bueno, doncs, jo què sé, fas un musical que ja vaig començar el 2018. Jo que m'havia de pensar que el 2023 acabaria una gira per tot Espanya... A Mallorca. Imagina't. Clar, és que no m'ho hagués imaginat mai. És molt fort. Jo vaig començar amb 44, tinc 49 anys. Un tio, som un vell,
Tinc quasi 50. Per la moda de... Quasi 50 anys. I no, això, superjove, Àngel? Superjove. Super. No, sí, però tinc molta energia, que l'important és l'energia. Alguna novetat, alguna coseta que poden contar d'aquesta obra, alguna cosa que... A part de... És que l'heu de veure. És que jo, saps què passa? Que jo... S'ha de viure en directe, no? Sí. I a més, com sou? Com, els mallorquins com sou? Perquè jo surto, hi ha un moment que surto a parlar amb la gent i els trec a l'escenari. Sí? Sí. Idò, som molt propers. Tancats? No. Segur? Tancats no, si mos coneixem no som tancats. Oh, ja, però és que no ens, no ens coneixem, eh? Abans que me diran, depèn del que... A veure, que no ens coneixem, però bueno, jo sóc com de casa, també una mica. Vull dir que jo sóc molt de casa, a mi la gent em parla com si jo fos a casa seva. Tu pensa que bueno, hi ha molta gent que... Estàs a casa teva. Clar, bueno, ja està. Bueno, sí, però vull dir que com que surto a la tele i entro a les cases de la gent així, que saps, des de fa 20 anys, clar, imagina't. Hi ha moltes senyores que em parlen com si fos el seu fill o el seu net, clar. Però bueno, no ho sóc. Bueno, la qüestió, que ens ho passarem molt bé. Que vindran els teus pares a veure-ho, tu no vindràs... Bueno, no se sap. No vindràs abans que els teus pares. Llavors, els teus pares t'ho diran, i llavors tu diràs, bueno, he d'anar, perquè diran, és que no t'ho pots perdre. I és que aquest ha sigut el nostre èxit, que la gent es diuen als altres, no t'ho pots perdre. O sigui que tenim, res, què tenim? Fins diumenge? Fins diumenge? És que això no és res. És idò, que és que no vols ho podeu perdre. No. Fins diumenge, la jaula de les loques, amb Àngel Llàcer i tot un equipasso, aquí, sí, a l'Auditorium de Palma.